Aquesta és una de les apostes que nosaltres sempre agraïm, aquesta col·laboració amb els municipis i en aquest cas amb el Barla d'Escorca, perquè això ens ajuda a donar més qualitat a un turisme per nosaltres apostant dia a dia. El fet que ja tinguin unes instal·lacions sanitàries, unes instal·lacions que a partir d'avui també se puguin posar a disposició dels veïnats. Aquest refugi té una possibilitat de donar acolliment a 10 persones a un lloc extraordinari, un puesto, vamos, inimaginable. I a més també tenim una millora en quant a l'atenció a tots els turistes que venen aquí, que són mils de turistes cada dia. Un punt d'assistència sanitària també molt important, perquè hem d'estar molt a prop de lo que són les possibles necessitats sanitàries dels turistes. I en definitiva, una aposta per un turisme de qualitat, perquè un puesto tan emblemàtic, un puesto identificable per tots els visitants de les Illes Balears i en aquest cas de Mallorca com a Escorca, avui guanya encara no més bellesa perquè la té tota, sinó un punt més de servei, un punt més d'atractiu, un punt més de poder venir aquí i disfrutar d'aquestes vistes.